Molt bona nit, molt feliç nit. Avui comencem una nova aventura comunicativa, un espai de ràdio per parlar de la vida, des de la vida, dels bons moments viscuts i també dels moments que no han estat tan bons. Volem parlar de la vida, de la felicitat i d'allò que ens entristeix, també d'allò que ens entristeix, amb arguments i amb emocions, des de la ciència, des del rigor, però també des de la intuïció i des de la inspiració. Creiem que la millor manera de ser més feliços, de projectar la felicitat, serà compartint un diàleg que desitgem que sigui inspirador i constructiu. Aquest viatge comença ara mateix. Benvinguts. No sé, no hay ningún secreto, pero pienso que esto te ha contagiado de Dalai Lama. Él también lo hace, él también lo fa. Sí, sí, siempre, siempre sonrisa, ¿no? Porque hay muchos sufrimiento en mi país, el Tíbet, ¿no? Pero, sí, problema, sufrimiento, son impermanencia, entonces inspirar. Y después, a veces triste, mejor sonreír y después buscar solución. Magnífico. Es curioso, ¿no? Wanchen, vosaltres ja sabeu que n'hi ha de problemes. Tu, en el teu país, al Tibet, n'hi ha molts de problemes cada dia. Però us orienteu. Tota l'energia que podeu és cap a la felicitat. Intentar-ho, almenys, no? La paraula de la felicitat, sí? És molt, molt interessant, no? Però molt difícil de aconseguir la felicitat. Però, sin duda, en el mundo entero, ¿no? Sea animales, sea humanos, estamos buscando paz y felicidad. Todo el mundo encanta escuchar la palabra de paz y felicidad, pero conseguir felicidad no es tan fácil. Felicidad es algo interior. Está dins. Tu corazón, ¿sí? Tu conciencia. Si está en calma, tú tienes paz y felicidad. Felicitat no se vende en Corte Inglés. No. Cada setmana tenim això, un convidat, avui és Tupten Wanchen, però tenim allò que nosaltres anomenem, i ho anomenem així, i ens fa il·lusió dir-ho així, sense complexes. Tenim un expert en felicitat. Tots hauríem de fer a la vida coses que tinguin ànima, que tinguin propòsit i que tinguin sentit. Si no tenen sentit, si no tenen propòsit, si no tenen cor, no val la pena fer-ho. És a dir, jo li dic a les persones que sí, tenen una feina que no s'estimen i que només treballen per diners, que sisplau no la facin, perquè mai seran feliços, clar, per molt que els hi paguin. Si vens el teu temps i el temps és vida, què et queda? No et queda res. Per tant, la vida i el temps, el temps val més que els diners. El temps val més que els diners. El tener o el ser. Tener o ser. Tu a què te dediques en tu vida? A tener o a ser? Hi ha gent que es dedica a tenir. I tenen moltes coses, però són coses que estan fora d'ells mateixos. Però no són, perquè el temps és limitat, són 24 hores al dia. Si et passes el dia acumulant coses exteriors, només ets un acumulador de coses, però no ets Raymond Sansó, no? El tenir i el ser. Llavors, quan les persones siguem capaces de derrumbar aquestes barreres que ens separen de la felicitat, que és un dret natural que tenim, que són doncs les preocupacions, que són doncs la falta d'acceptació, que són la nostra mentalitat, etcètera, etcètera. Quan esborrem tot això, la felicitat està allà esperant-se. M'encanta això que dius. Aunque no soy nada, no soy médico, ni soy curandero, ni soy psiquiatra, pero ya intento recibir cualquier persona, gente, y pues, estoy dando tiempo para esta gente, escuchando, al final yo doy un consejo simple, però sempre con ánimo, no? I se van con una sonrisa, marxen amb un somriure? Sí, mayoría, casi 90%, sempre, sí, volve con... Perquè mis palabras son palabra de Buda, palabra de Mahatma Gandhi, palabra de Dalai Lama, ¿sabes? Por eso gente viene con problema. Cuando sale con más sonrisa, estoy muy contento. I tu, d'alguna manera, els hi desfas un nus que tenen, no? I surten més... No sé si més feliços, no sé si més alegres i somrients, però segurament sí més alliberats. Sensació de lleugeresa, no? Una mica. Sí, hem de fer un canvi de mentalitat, eh? I la felicitat també és un canvi de mentalitat. De fet, la mentalitat, la felicitat no te la pot donar ningú. És una elecció.
però no és una elecció senzilla, ho hem dit abans. És una elecció que paga preus. Has de pagar un preu per ser feliç, no amb diners. Sinó has de deixar enrere moltes coses. Deixar enrere, llançar, treure de la motxilla. Jo sóc economista, he estat estudiant el món de l'economia, i et diré una cosa, l'única forma, l'única de que et vagi bé amb els diners, sí. L'única, eh? Sí. És fer que els altres guanyin diners. Els empresaris que no ajudin els seus clients, clar. Que no ajudin els seus empleats, que clar. No ajudin els seus proveïdors, s'arruïnaran tots. Cuidar a la gent. Exactament. I fer per als altres allò que vols fer per que tu. Guanyin. Fer que guanyin. Fer que guanyi tota la si gent. Si tothom guanya, tu guanyes. Tu guanyes. Si tu vols ser feliç, tens que ajudar la gent a ser feliç. Si tu vols guanyar diners, tens que ajudar la gent a guanyar diners. Són humans. No Dios, ni Buda, no, ni Allah. No, están aquí abajo. Los humanos estamos, ¿verdad? Que tenemos mucha responsabilidad. Los humanos trabajar, abrir nuestro corazón para mejorar y después respetar la naturaleza, ecología, madre tierra, ¿sí? Y después sea menos egoísta. Es muy importante. Básic. Ser menos egoísta y pensar de felicidad de todos. Está muy bien tindre èxit a la vida, sí. Está muy bien arribar al cim a la teva professió, y fer diners, ¿por qué no? Pero no podemos olvidar-nos que amb això no es suficiente. Que hem de satisfer una necessitat espiritual de realització. I aquestes persones ens ho ensenyen o ens ho demostren. Jo crec que tots nosaltres, al marge del que fem a la nostra vida, no cal que siguem de cap religió, hem de tindre una vessant, diguéssim, material, però també una vessant espiritual. I les hem de combinar. Per estar complerts. Sí. Tubten Wangchen, gràcies per ser avui aquí a La Felicitat, director de la Casa del Tíbet, un home profundament espiritual, un home que ens inspira. Gràcies, Raymond Samsó, coach, escriptor. Molta felicitat a tothom. Bona nit i bona vida.